seu començament amb la baixada de la Reial Senyera pel balcó de l'antiga Casa de la Vila, actualment Casa de la Cultura, seu del poble de Montroi, que l'ha salvaguardat com a símbol de la identitat valenciana des de l'instauració de la democràcia fins a la nova Casa Consistorial, llar de la sobirania popular. La Senyera és única en el món que té rang reial, és a dir, com si ella mateixa fora un rei. Així tot, en un dia com el d'avui, es celebra que la Nostra Senyera està sempre al costat del poble valencià, a celebracions com les fogueres, les gallates, moros i cristians, les falles i tradició musical valenciana, ja que la comunitat valenciana compta amb 1.686 formacions musicals. Tampoc és estrany escoltar alguna que altra traca, símbol de la comunitat valenciana, que deixa eixa olor a pólvora tan característic en la nostra terra. Des d'ací agraïm la presència de tots els assistents i sols vos volem desitjar que celebreu el 9 d'octubre com sols els montroiers i montroieres saben fer-ho. Visca Montroi i visca València! Avui 9 d'octubre és el dia del poble valencià, poble que ha sabut mantenir les seues tradicions, que ha lluitat per no perdre les seues arrels. Han sigut, en definitiva, anys de lluita per reforçar-nos com a poble i no perdre aquesta identitat que ens ha caracteritzat al poble valencià, lluitador i solidari. És evident que des que se recuperaran les nostres institucions, el poble valencià ha sofrit un canvi espectacular, a nivell educatiu, a nivell econòmic, a nivell social. Tot i que el progrés de la comunitat valenciana ha sigut patent, hi ha qui sostenen tornar al passat, de tornar a la foscor, al blanc i negre, a èpoques a les quals, afortunadament, hem deixat enrere i que mai més esperem que tornin. Avui, 9 d'octubre, és el moment de posar en valor precisament tot allò que ens ha fet forts, com a poble, les nostres arrels, les nostres tradicions i, per damunt de tot, la llengua dels valencians i valencianes, que és la part essencial de l'existència del poble valencià. No vull acabar sense reivindicar allò que ens pertoca. Tenim autogovern, sí, però ens fa falta que es preguntem de què serveix l'autogovern si no va acompanyat d'una finançació justa. No volem ser més, però tampoc més que ninguna altra comunitat. I per tant volem i exigim el mateix tracte. Per tot això, este 9 d'octubre hem volgut que sigui un dia festiu, però també reivindicatiu. Volem que la nostra veu s'escolti a Madrid i que aplega el govern central. Sols així podrem aspirar a un autogovern ple i eficaç, que incrementa la nostra qualitat de vida i el futur dels nostres fills. Acaba en unes paraules del rei Jaume. Primer, amar i protegir a totes les persones i al poble. Fer reinar la justícia i velar perquè els grans no oprimisquen els xicotets. Per la meva part res més, bon dia a tots i a totes i que passeu un bon dia.